El passat dijous 16 de febrer es va realitzar una activitat en el Centre Jove del Mercat entre la ONG Assemblea per la Cooperació per la Pau i els joves pertanyents al grup de corresponsals juvenils de Mislata. L'activitat consistia en la posada en marxa d'un joc que pretén conscienciar als quechua de les diferències entre uns països i altres i té la finalitat de mentalitzar en el fet de que, si els països optaren per l'alternativa de la cooperació, aquestes diferències no serien tan acusades i, per tant, hi hauria una millor qualitat de vida dels països més desfavorits. Aquesta iniciativa s'emmarca dins del programa d'Objectius per al Desenvolupament Sostenible, impulsada per la Conselleria de Cooperació, i es basa en que diverses localitats, actualment 17, treballen conjuntament en la creació de propostes per part dels jóvens per tal d'assolir un desenvolupament més sostenible. Doncs esta és una activitat que anem a fer ara al mes de febrer i està enmarcada dins dels objectius pel desenvolupament sostenible. Ara fa ja uns mesos Mislata es va adherir a este grup en total de 7 municipis que van a formar part d'un grup que va lluitar per un desenvolupament sostenible a altres països del món, en contrapart amb el nostre municipi, i una de les vessants és conscienciar als adolescents sobre la situació que estan visquent en uns altres llocs del món. Aleshores tenim un grup de joves que són els corresponsals del curs passat i aquests joves estan desenvolupant diverses activitats al voltant d'aquest objectiu i avui van a fer un joc sobre desenvolupament. La ONG opera en diversos instituts i centres d'educació i manté en tot moment aquestes premisses. Mitjançant aquest tipus de joc, prevé conscienciar als joves d'una manera entretinguda però a la mateixa vegada carregada de contingut. L'activitat d'avui és una activitat que el que intentem és transmetre als joves les diferències que hi ha entre els països del nord i els països del sud. És una dinàmica en la que ells treballen els indicadors de desenvolupament i sobretot els indicadors d'educació, de salut, també de medi ambient, de pau, i el que han de fer és crear estratègies i veure com en uns països, com pot ser una regió d'Àfrica subsahariana o pot ser la regió dels Estats Units, les diferències que hi ha entre uns i altres. La idea general del joc és això, és conscienciar sobre les diferències que hi ha entre el nord i el sud, entre les diferents regions, per a que també ells creien en la solidaritat o en la cooperació entre uns països i uns altres països, i puguen transmetre aquesta informació que reben a la resta també de personal. Els joves corresponsals mantenen una dinàmica per a difundir, dins del possible, una actuació per aconseguir la major solidaritat. Per això, els joves mantenen diverses activitats enfocades a les mateixes qüestions i inclús desenvolupen tasques fora del municipi. Ara fa 2 mesos anaren a les Corts aquest grup de joves i reivindicaren l'objectiu que ostenta el municipi de Mislata, que és l'objectiu d'una educació igualitària per a tots i per a totes. Aleshores, allí, a les Corts valencianes, tingueren l'oportunitat d'escoltar a joves d'altres municipis i juntar cadascun dels objectius que formen aquesta coalició. Eixa va ser una activitat que es va fer ara fa un parell de mesos, avui tenim aquesta activitat i dins de poquets mesos tindrem també una altra activitat relacionada amb el plenari municipal de Mislata on s'exposaran totes les idees que varen arribar a les Corts per part d'estos joves corresponsals. La iniciativa del Joc Solidari forma part de tot un conjunt de polítiques que du a terme l'Ajuntament, buscant conscienciar als joves per a que la solidaritat cada vegada es trobi més inserida en la mentalitat de la societat. Mariana, no? Sí. Vale.